Gràcies a tots i està inaugurada la fira. Bon dia. Amb la inauguració oficial de la Fira del Comerç es donava el tir d'eixida a un complet programa d'activitats que ompliria el parc de diversió i entreteniment durant tot el cap de setmana. El grup de danses tradicionals eren les primeres en obrir el programa d'actes. Moments després d'obrir la fira i amb totes les autoritats presents donaren un recital de ball valencià. Les diferents associacions culturals, festives i esportives del poble no dubtaren en participar, donant la seva millor cara i fent participar a tot el món que passejava pel parc. N'hi hagueren activitats de tot tipus, tant per als més menuts com per als més majors. El matí continuava amb els carretons de l'associació taurina. Els més joves de la penya feien córrer els xiquets com si d'un verdader matí de bous al carrer es tractara. Tenim uns carretons per xiquets, per veure si fomentem un poquet de bous al carrer, ja que així s'havia quedat un poquet parat el tema dels bous al carrer. Entonces, a veure si entre tots podem pujar un poquet l'afició i pujar més bous al carrer a la pobla. A la caseta de la penya va acudir per a recolzar el seu treball i dedicació el president de la Federació de Penyes de la Comunitat Valenciana. És important recolzar aquest tipus d'iniciatives. És també molt important que les penyes taurines participen en fires del comerç, poden anar a conèixer la festa i fent el treball que estan fent en el tema dels carretons i fomentant entre els més xicotes la festa és el que podem fer per tirar per acabar amb nosaltres. Ja de vesprada, l'esport seria el protagonista. Una classe d'aerobox impartida per una de les monitores de l'Arxila feia moure el cos a tot el que s'acostava a l'escenari. Una classe que va fer que els participants ballaren i rigueren. Una manera de començar la vesprada mesclant bon humor i esport. Diumenge de matí, la pólvora era la protagonista amb una desperta infantil. Els primers trons eren el reclam ideal per a que els xiquets més matinadors donaren per començat el segon i últim dia de fira. Caixa de bombetes en la mà i a fer tot el soroll possible. Hem intentat una micoteta col·laborar en la Fira del Comerç, en l'àmbit pirotècnic, més que res perquè els xiquets per lo menos disfruten també en el tema de la pirotècnia infantil i que puguen disfrutar del seu moment. Avui hem llegit un dia molt bo, han cooperat moltes xiques i al mateix temps pues, bueno, ens ha agradat molt que els xiquets siguin col·laboradors junt amb Piromat, de poder fer un poquet més la festa més agradable. El Club d'Escacs també va participar habilitant la seva caseta per a que tots els visitants i compradors que volgueren pogueren disputar partides. Arribava al migdia i amb una major presència de públic arribarien les actuacions i exhibicions més esperades. Al migdia, el grup de ball espanyol de l'EMAE mostrava les seues habilitats i oferia una actuació de grup. Nosaltres estem així representant l'EMAE, que és l'Escola Municipal d'Arts Escèniques, i a Cassiopea Teatre, i estem un poc promocionant el que fem, que és teatre i dansa. Ara tenim una demostració, una exhibició de les xiquetes de l'Escola de Dansa, i després per la vesprada tindrem també a dos joves del grup juvenil de teatre que faran un parell de monòlegs. Per últim, una representació de l'escola de karate exhibia kates i combats. Des més menuts fins als més majors de l'escola mostraren com es practica aquest esport que tanta acceptació té a la pobla. Una xicoteta exhibició la que entrarà pues, des dels karates a menuts, a karates als majors, kates, combat i un poquet de defensa personal. I havem fet un poquet de tot. No teníem molt de temps per entrenar perquè la gent es començat ara, però bueno, com tenim gent de molt de nivell, així prou bé. Després de tot un cap de setmana ple d'activitats per a tots, a les 8 de la vesprada arribaria el moment més esperat, el sorteig del creuer per als participants de la ruta de la tapa i compradors de la Fira del Comerç. Un sorteig d'un creuer per el Mediterrani no es rifa qualsevol dia i l'expectació era màxima, el parc estava més ple que en cap moment. Amb l'urna plena només faltava saber quins serien els afortunats que viatjarien del 4 al 8 de novembre amb el vaixell Grand Holiday. Alester Martí Ramos. Els premiats van ser Enrique Tamarit i Alester Martí. Molt content, estic molt content. La veritat és que no m'ho esperava, perquè tampoc és que tenia moltes papeletes, però bueno, mira, la sort m'ha agraït a mi. Amb esta gran foto de família, finalitzava la cinquena Fira del Comerç. El balanç no pot ser més positiu. Més comerciants i associacions que mai, i més de 6.000 persones que desfilaren pel parc durant tot el cap de setmana. Gràcies a tots els que heu participat, perquè sense vosaltres això no seria possible.